Molt bon dia, sí, ja ho sé, comença el nou curs escolar, s'acaba l'estiu, però tranquils, que us porto una recepta per llepar-se els dits. I aquesta recepta consisteix en fer uns macarrons gratinats, que això, més que menys, ho sap fer tothom. Començarem bullint la pasta, que pot ser la que vosaltres vulgueu. I ara, un cop hem tingut ja la pasta feta, la deixem de costat i ens centrem en el sofregit, que serà una barreja entre tomàquet fregit, ceba i carn picada. Ho podeu fer també amb botifarra. Un cop tinguem això, ho juntarem tot amb els macarrons. Munta l'after a la que li van darrere, s'imaginen fa... I sense perdre el ritme dels figaflaues, amb aquest tamasso de la Marina està morena, afegim la carn picada a la barreja de la ceba i el tomàquet fregit. I ara ve ja dels últims passos, que és ja abocar-ho tot en una olla i barrejar-ho tot fins que quedi tot ben integrat. Un cop haguem fet això, ho passem amb una safata gran. I si ets molt fan del formatge com jo, el pots posar per sobre formatge ratllat, que quedi tot cobert de formatge ratllat, i ho posem al forn a gratinar, que quedi el formatge desfet per sobre. I un cop passat aquests minuts arriba el millor moment del vídeo, menjar-s'ho. Així ens han quedat els nostres macarrons gratinats. Espero que ho intenteu i espero que us agradi també molt aquests macarrons. Que vagi bé! Adéu! Que duri Déu-n'hi-do.